la 43 edició de la Fira del Llibre de València ens visita ara l'escriptora Pepa Guardiola per presentar-nos la novel·la La casta de banya trencada, publicada per Tàndem Edicions, on es conta la història d'un bou valent que sap que inexorablement morirà a la plaça. Pepa, benvinguda. Moltes gràcies a vosaltres per organitzar... He dit ahir un poquetet de què conta La casta de banya trencada. Amplia, per favor. Hasta on pugues ampliar. Hasta on puc ampliar? Pues puc ampliar començant pel principi. Situant un poc l'ambient on succeeix tota la història i ja arribant un poc cap al dibuixar els personatges. Tu has començat pel final, pràcticament, no? Efectivament, tracta d'un bou de casta criat en una devesa, criat específicament per a formar part d'una correguda de bou. Està criat entre les vaquetes que van a córrer pels pobles, que formen part també, per tant, dels nostres esdeveniments i festivitats, per tant, molt properes a la nostra civilització i a la nostra cultura. Lògicament, la presentació que li fan les vaquetes del seu final és incerta perquè elles mateixes no han viscut mai el que és una plaça de bous. Començant des del principi, la història la conta un espulgabous, una garceta, que es dedica a netejar de paràsits els animals. L'ambient es situa en la marjal de Pego-Oliva, un lloc preciós, magnífic, que ha patit també els seus entrebancs i els seus intents d'incendi i de destrucció, però que afortunadament ha anat recuperant-se i salvant-se i avui en dia espero que continuï formant part d'uns dels paratges naturals més bonics del nostre país. Bé, aquest és l'espai, el medi ambient, en les muntanyes del Mustalla, les muntanyes verda... Ja està, si puc contar. Ara el lector, ara que entra el lector i que llisca. Com va sorgir la idea del llibre, de fer un llibre amb una temàtica tan especial? A mi sempre m'han agradat molt les històries d'animals. De fet, no és el primer llibre que dedique a contar una història d'animals. Tinc un recull de contes, tipus faules, aquest sí que és més tipus faula, que es diuen La medalla de les formigues i altres històries menudes, que són contes d'animalets. El que passa que són contes d'animals menuts. Està més dedicat al món de la literatura infantil, sobretot. Este ja està més dedicat al jove i fins i tot a l'adult. És una faula, però una faula gran, en animals personificats. No em resulta difícil convertir-me en un animal, de fet jo m'identifique en l'Espluc, en el que va contant la història, perquè crec que dels animals tenim molt que aprendre. Jo en casa tinc animals, tinc gossos, tinc gats, tinc gallines, tinc indians, he tingut altra sèrie d'animals, a part de totes les bestioles que pul·lulen per el lloc on visc, que visc a la vessant del Montgó, també un altre paratge natural del País Valencià, i lògicament estàs quasi en contacte diari amb la fauna natural i bé, vius els patiments que viuen. Com dic jo, si les persones del segle XXI vivim en aquesta societat una sèrie de problemes i de penalitats, quant només en viuran els animals que són l'últim escalofó d'aquesta societat de sers vius. A més, traus el llibre en un moment molt concret on hi ha un debat obert dins de la societat taurins, antitaurins, i a banda el món del bou té unes arrels molt fondes a la cultura popular valenciana, al País Valencià. És un país bouero. Algunes comarques són molt, molt, molt boueres. Què ha de dir la casta de la banya trencada al respecte, en aquest context? La casta de banya trencada diu el que pensa l'animal, no el que pensen les persones. Jo m'he criat també en un món, no taurí, però sí de les curses de bou pel carrer. Les festivitats no s'entén una festivitat en el País Valencià on no hi hagi un... Bous al carrer. Bous al carrer. Cadafals, sí. O com és en el meu poble, els bous a la mar, que és una cosa molt tradicional i molt espectacular també. No he viscut mai una correguda de bous en una plaça. L'he vista per televisió i verdaderament em resulta molt dura. Tot i que diré, per entrar en el debat, no és la meva intenció, sinó més bé la meva intenció és deixar la situació ahí.
què pensen els animals, com poden sentir-se els animals, i cadascú que faci la seva interpretació. De fet, a Xàbia va presentar-me un company que és taurí. Quan li vaig dir, me'l presentaràs, i diu, la casta de banya trencada. Bon nom, va veure aquesta fotografia meravellosa que ha posat l'editorial Tandem de dos baus magnífics, preciosos, com uns animals que són dignes animals per a representar la nostra societat, la nostra cultura ancestral ibèrica, no? I romana, i grega. I ell va veure i diu, venint de tu, ja m'imagino el que diràs, però te'l presentaré amb molt de gust. Per tant, el debat està ahí. Jo no intente sentenciar sobre el debat, sinó donar una visió més que aquell qui vulgui que la replegui, que l'entenga. Però el que sí que intentes és que els bous i les vaquetes que poblen les planes de banya trencada parlen de valors. Quins valors mos transmeten aquests bous i aquestes vaquetes que estan al teu llibre? Parlen dels valors de la natura, de la vida lliure, del companyerisme, de l'amistat, de la jerarquia, perquè entre els animals també hi ha les seues jerarquies, no podem negar-ho, de les normes, també hi ha normes entre ells que han de respectar, de les idees, de les ambicions que inconscientment puguen arribar a tindre. Per exemple, apareix el personatge d'una burra, que és molt curiós perquè les burres també han format part de la nostra cultura, han sigut animals de càrrega al llarg de segles i segles, i ara també són animals de càrrega en les penalitats socials, ahir menyspreades. Apareix una burra, que també és un dels personatges més fonamentals, que té una sèrie d'ambicions. Possiblement és el personatge més pobre i és el personatge que més ambicions té. És el personatge que més famós avui. Tots aquests valors crec que queden reflectits prou bé. La casta de banya trencada és el punt d'arribada, el punt actual dins de la trajectòria de Pepa Guardiola, que és un punt que se va iniciar ja fa uns anys. Com valores tu la teua trajectòria i la teua evolució com a escriptora fins a arribar, des que començares fins a arribar a la casta de banya trencada? Estic contenta, perquè la meva intenció en la vida no era dedicar-me a escriure. No sé en realitat què és el que volia ser en la vida. I de sobte et trobes en l'escriptura i veus que et realitzes, que arribes a les persones, que et lligen, que tens lectors, que allò que tu fas, que tu penses, que tu crees, que tu escrius, crea sentiments en els lectors, en les persones, i et sents a gust i dius, val, doncs... I en aquesta trajectòria he seguit contant i expressant allò que jo sentia, allò que jo vivia, en un principi més dedicat a un públic infantil i a hores d'ara dedicat a tot aquell que vulgui llegir-ho. Jo em dic que la literatura crec que no té barreres, que no té fronteres, no hi ha una literatura per a infants, una per a joves, una per a adults, hi ha una literatura per a aquell que vulgui llegir-la, per a aquell que li agrada i punt. I ara estàs molt interessada en les noves tecnologies. Sí. Moltíssim. Què ha d'aportar la nova tecnologia a l'animació a la lectura? Pues molt, perquè aquí ho esteu veient, per exemple, tot el muntatge que heu fet en la 43 Fira del Llibre, d'emissions, de vídeos, de fotografies online, la pàgina web que heu obert, les descàrregues que sé que esteu tenint de tots els vídeos que esteu, de totes les gravacions que esteu emitint. I la nova tecnologia és que arriba a tots els llocs. Jo estic aquí presentant un llibre per a les persones que puguen estar al meu voltant, però sé que, gràcies a aquestes noves tecnologies, arribarà a molt més gent. A més, no serà una presentació efímera, sinó que quedarà gravada per a molt de temps. Jo no dic en l'eternitat, però sí en tant en quant dure este format. El llibre també, el llibre també, efectivament. Què llis Pepa Guardiola? Llis de tot, de tot. Bé siga assaig, llibres més bé de pedagogia, que són els que em pugui interessar. Llis molta literatura juvenil, infantil, perquè entra dins del món dels meus alumnes, faig de bibliotecària encarregada també al meu col·le, i després de literatura d'adults, llis que... Però quins títols són els que marquen la vida de Pepa Guardiola? Per a mi, un dels autors que ha marcat la meva línia com a escriptora ha sigut Enric Balaguer.
per a mi ha sigut el meu mestre i pare literari. De fet, jo vaig començar escrivint contes de Riurau, que són els contes tradicionals de la Marina Alta, i abans de començar a escriure-los em vaig fer tota una lectura de tots els textos d'Enric Valor, eliminant tots aquells que veia jo que ells ja havia escrit i d'alguna manera copiant la manera tan bonica en què té d'escriure i contar com és el nostre país i com són els nostres personatges. Carme Riera, que avui dia la tenim aquí, també és una escritora que m'encanta, i un dels escriptors, sense menysprear la resta, però per a mi un dels escriptors millors del País Valencià és Joan Francesc Mira. Molt bé. En què està treballant Pepa Guardiola en aquests moments, ja per acabar? En aquests moments estic treballant en projectes curts. He acabat un treball per a la Fundació Bromera, un treball molt engrescador, d'estos que diuen, vols fer això? I dius, val. I ara estic fent un treballet per a les festes del poble, de Xàbia, la nit dels focs de Sant Joan, i estic fent un treball conjuntament en un exalumne, el vaig ensenyar jo a llegir i escriure, i a hores d'ara és artista plàstic. I estem fent un treballet a duo. Ell porta la part de la il·lustració i jo porto la part dels texts per a fer famosos, per a donar a conèixer el que són la nit dels focs de Sant Joan del meu poble, de Xàbia. Mentre deixem aquest treball de la nit dels focs de Sant Joan de Xàbia, ens queda la casta de la banya trencada. Moltes gràcies, Pepa, per haver vingut a presentar-lo i t'esperem l'any que ve en un nou llibre. Bé, ja ho veurem. Moltes gràcies a vosaltres i enhorabona per la magnífica organització que heu fet. Gràcies.